l'entrevista del matí. Vem! Hem repassat ja les notícies més destacades, coneixem la previsió meteorològica, a més a més hem fet un passeig per la ciutat en Paco Torres per conèixer més cosetes del mercat municipal. I ara el que anem a fer és rebre aquí els estudis d'Amposta Ràdio a la defensora de la ciutadania, Amadea Ferreres. Amadea, bon dia. Hola, molt bon dia. Bueno, quan arriben les noves tecnologies sempre hi ha alguna coseta que explicar a la ciutadania. En aquest cas hem a parlar del 5G, que arriba a la nostra ciutat, i això comporta alguns canvis, algunes adaptacions que mm, són susceptibles d'alguna artimanya econòmica quan poden ser gratuïtes. I ens ho expliques, com està el tema? Eh, aviam, eh, sempre quan posen més antenes de telefonia, o... llavors el que passa és que un eh, unes se solapen a les altres. Eh, primer va ser el 800, ara el 900, i ara potser ja és el 700, cada vegada baixem. Ah, llavors, eh, són el tema de, de la nova generació del 4G i 5G sobre, sobre la banda de freqüències 700 i 800 MHz. Mm -hmm. Llavors, tot això significa que pot ser se solapen unes a les altres, hi haurà gent que tornarà a patir que no veurà les antenes, cadena com... a tindre problemes en la sintonització dels canals. I llavors jo ara donaré un número de telèfon per que ells se puguin posar en contacte, per a que els envien un tècnic en cas de que tinguin aquest problema i els hi arreglen en un amplificador o el problema que hi hagi, i és completament gratuït. Mm -hmm. Dos o tres dies i, i se'l presentarà el tècnic a casa i els hi, i els hi arreglarà. Llavors, el número de telèfon que han de trucar és el 900 833 999. És Molt oh, bé, repetim-lo, va. 900 uh -huh. I llavors, bueno, que diguin el lloc on viuen i, i, i van i sense cap classe de problema ni cap cost. No, los, ah, hi, perquè, los hi arreglen. és a dir, perquè s'ha de canviar l'amplificador perquè la senyal de la televisió pugui rebre més nitidesa els canals i no siguin entorpits per la, freqüència del nou 5G, no? Sí, sí, així mateix. Val. I llavors eh, es pot fer de manera gratuïta, m'estàs dient. És, és gratuït, el que passa que si sí, llavors la gent... Però si lo... a un professional... Llavors aquests sector, han de cobrar aquest perquè aquest és cobrar. lògic i potser en el mateix professional, però clar, eh, ho han d'enviar pel mig del ministeri. Això oh. ve de, de Madrid. Molt bé. Per tant, si vols que mm? sigui gratuït, aquest acoplament de les freqüències, l'amplificador, el telèfon és, recordem-lo... Lo 900 833 999. O en cas de que se si veien gent que no, no, no està massa donada al cas, que, que truquen per telèfon a l'Ajuntament, que pregunten per mi i molt els hi Bona va dir, si aquest sí. telèfon pues, no l'han pogut mm. agafar o que sigui, o se n'entenen després de què està passant això, podem parlar amb la defensora de la ciutadania i els ja ho he fet vegades, sí. Ah, molt bé, fantàstic. Pues molt aquesta bé. és una notícia que es pot salviar alguna que altra despesa. Eh, Quines coses més podem parlar, ja que bueno, estàs aquí, eh? Llavors el tema de FECSA, que és molta fexa, telefònica també és molta telefònica. Totes ens fan anar de bòlit pel sentit de que quan hi ha algun, algun tranquis o, o, és igual, entremig hi han famílies que potser es queden eh, penjades o, i, llavors per contactar amb ells ne tens un tip. Ara tenim un fil una mica directe, uh -huh. però el problema està en que quan jo demano els serveis tècnics de l'Ajuntament si tenen contactes. No ho sé, me, no me els acaben de donar, em toca espavil a mi, me toca trucar per mil llocs per a poder tindre una informació directa. Ara, en aquests moments, ja ho tinc una mica dominat. Perquè continuen havent alguns problemes de subministrament d'aigua, de fugues... Sí, de i fugues, tan, i de, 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 de fugues entre veïns, que, que o potser són interiors i, i Agbar, en aquest cas, no pot entrar dins a casa, eh, llavors l'altre no ho arregla i l'altre té, té el la humitat dins el... Bueno, i, i tot són... Sempre el problema està, eh? suposo que és econòmic, perquè la gent pues, potser no pot arreglar, i no ho sé, però, clar, primer Akbar arribava, o en aquest cas, ara és Akbar, primer era Sorea. Ah. Arribaven a ser el comptador. Clar, ara això s'ha eliminat. Ara no passen de la porta. Exacte. I llavors ja no poden entrar a propietat, no, no poden privada. Entrar a propietat privada. Però, bueno, eh, llavors què passa? Que, que lo que... Clar, el comptador no li conta i aquella gent no té una despesa més gran i però la fluida està igual i llavors igual s'està llançant l'aigua. Uh -huh. En aquests moments, pues estem en contacte en, en Aquests petits problemes, eh, que van sorgint i que a vegades no sí, són però... públics, però que sumats eh conformen un cert problema. Sí. Fexa À Akbar... tele... mm. Telefònica també eh hi ha problemes de en quant a la fibra, perquè hi ha un bloc de pisos que que no tenen no tenen servei, en quant estan els cables i està tot i no se'ls se dona i ara també he tingut que posar en contacte en consum per a que els denunciés, perquè no els hi poden donar. Bé, bueno, tot, i al final han pogut sol, uh -huh. solventar una mica, encara no està al 100%. Espero que la pròxima setmana poguéssim dir que està arreglat. Molt bé, eh, mm. més coses que ens arriben a l'oficina de la defensora de la ciutadania. Doncs pues, també el tema de, de poder contactar en els pisos que són dels bancs que estan estan tancats i, i tenen també problemes de humitat entre els veïns i, i per a contactar amb ells també tens un problema. És a dir, que, que tot això s'hauria d'arreglar d'una altra manera i, i no hi ha manera, perquè quan... A veure, ells paguen contribucions, perquè si és d'un banc, el banc paga, però si hi ha cap problema per a contactar amb ells, no, no hi ha manera, no hi ha manera. Ja Són d'unes companyies, eh, se ho venen d'uns als altres i se donen i Ara tenim un problema aquí al carrer Sant Francesc, que penso que és, que han de vindre, i ara sí. Han pogut contactar amb ells i, i les, esta setmana tindrem una visita dels tècnics d'ells junts, en els de l'Ajuntament, per a poder mirar bé si, si la problemàtica que té un veí d'unes humitats i unes esquerdes són culpa d'ells o no, però han passat anys per a poder contactar i que vinguessin a mirar-ho. Així estan les coses, eh, de vegades aquests eh, serveis d'empreses externes eh, que tenen eh, aquests certs monopolis eh, i que costa moltes vegades de que actuen amb la rapidesa que tots desitjaríem. Alguna cosa més, Amadea? També el tema de camins, però bueno, això s'ha ha, plogut molt, ha fet molt de mal i, i s'han anat tapant alguns clots, però que ha tornat a ploure i ha tornat a, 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 esbutzar tot i, i és, hi ha llocs on no es pot ni circular i bueno, jo ja he enviat els serveis tècnics tot el que tenia que fer i espero que, que bueno, ara ja vam ficar partida, em penso, i s'arreglarà. Esperem que no torni a ploure i ho bon, tornem a malmetre. Sí, sí. Sí, si no, no torna no a potreu... ploure, torna a ploure, segur. Sí. Mm -hmm. <laughs> segur. Però, Però bueno, s'ha d'arreglar ben arreglat i d'aquesta manera no, no, no sé És si un que... mal endèmic, carrers, sí. camins... Eh, Bordillos, Tindre, tot, tindre tot sempre i... tot en el uh, màxim estat de revista, cosa que sembla... Mm. Sembla, que és molt complicat. És complicat i és costos, més que res són... Quan dius, bueno, pues aquí... Primer penso que es feien passar... No vull, no vull alterar el vorot del gallinet però primer es feien... hi, havia, hi havia carrers, hi havia partides i llocs on se feien contribucions especials. Sí, a la sí, gent sí, quan sí, li demanes sí. alguna cosa, se tiren a matar, perquè tothom paguem, sí, però... Ah també sí, sí. és... Bueno, és igual. Abans, quan se feien obres d'urbanització, sí, es feien sí, contribucions, sí. contribucions, especials. A tant per de façana. A tant per metro. Llavors, si es feia ben fet, allò era, per tota la vida. Però si hi havia un o altre que, que es, estudiava per allà fora, per a... Uh -huh. pues, llavors quedava com quedava i en quatre arrojades se quedava tot fora altra vegada. Uh -huh. Aquests són alguns dels problemes que ha fet la nostra ciutat. Especialment avui volia fer eh, esment del tema del 5G, eh? avui volies fer especialment es, esment del tema del 5G. Sí, sí. Amadella, gràcies. Fer res, jornada. a vosaltres. Adeu. Gràcies a vosaltres.